clar, nosaltres veníem de que una línia d'escola treballar a segon de primària aquestes, a tercer unes altres, no? Ara, clar, ens hem trobat que aquí parem una mica i tercer i quart treballarem les que ens ofereix ara mateix el material d'OQUA. Les que estem treballant, clar, no et puc dir si m'agrada treballar la notícia, si m'agrada... No, són les que toque. La forma en les que estem treballant sí que m'agrada molt. Per què? Perquè no vens de... Vinga, anem a treballar la carta, les parts, fem l'exemple... No, anem fent segons el material, la planifiquem, la descobrim, la pensem, l'escric. Després d'escriure-la vaig a veure el requadre, què és el que m'he deixat. Aquesta part m'agrada molt. I als nens em sembla que també els agrada molt. Perquè, clar, pensen, ara sí que la faré bé, perquè m'està dient el llibre que m'he deixat alguna cosa i l'estic ficant, no? Quan fem el redactat, clar, això la primera sessió d'aprenentatge potser no ho vaig fer tant com ho estic fent ara a la tercera i a la quarta. Per això, com tot, fins que no portes un temps amb un tipus de material, amb una forma d'ensenyar o amb alguna cosa, no li agafes aquella seguretat i confiança de ja no deixar-te res.